Al segle XIX, Espanya volia controlar el territori. Per fer-ho, el va dividir en porcions, les províncies. Es va aprovar per primera vegada el 1812, amb la Constitució de Cádiz. La idea era que Catalunya fos província única. El projecte no es va concretar, primer, per la guerra contra Napoleó, i després, perquè Ferran VII va regnar de manera absolutista, amb tot el poder a les seves mans. La manera de fer del rei va generar malestar, i un grup de militars i polítics van fer un cop d'estat. Era el 1820 i naixia el Trienni Liberal, que va voler recuperar la Constitució de Cádiz i les diputacions. A Catalunya se'n van crear quatre: Tarragona, Lleida, Barcelona i Girona. La Diputació de Girona va entrar en vigor el 1822, però només va durar un any perquè Ferran VII va recuperar el poder. El 1836 va ser l'any definitiu de la instauració de la Diputació. Aleshores regnava Isabel II, filla de Ferran VII, que havia mort el 1833. La Diputació va anar fent el seu camí fins al sexenni democràtic, el 1868. Aleshores, el general Prim va fer un cop d'estat progressista. La situació política es va complicar i el 1873 es va acabar proclamant la Primera República. Com que es volia que fos federal, a Catalunya hi va haver dos moviments. Un, que volia unir les quatre diputacions per crear un estat català federat, i un altre, que volia que cada diputació fos un estat. El 1875, però, va acabar l'aventura, perquè es va restaurar la monarquia borbònica en la figura d'Alfons XII. Qui movia els fils de l'anomenada restauració eren Cánovas del Castillo, conservador, i Sagasta, liberal. Al seu torn, les diputacions es van convertir en el tentacle del govern central que manipulava les eleccions segons els seus interessos. A cavall entre el segle XIX i el segle XX, el catalanisme polític va entrar en escena, i sobretot la Lliga Regionalista, que va dominar les diputacions. Aquest camí va culminar el 1914 amb la Mancomunitat de Catalunya. Després de 8 anys de negociacions, el govern espanyol va autoritzar que les quatre diputacions catalanes poguessin treballar coordinades. Ho van fer amb una visió global de país i van ser el motor de la modernització de Catalunya. El dictador Primo de Rivera va dissoldre la Mancomunitat i es van aturar tots els seus projectes. Però la mà dura del dictador va ser un fracàs i el 1931 es va proclamar la Segona República. Aleshores es va instaurar la Generalitat de Catalunya i les diputacions es van convertir en delegacions territorials del govern català. Aquest sistema organitzatiu va durar fins al final de la guerra. El 1939, la dictadura franquista va imposar un sistema provincial controlat des de Madrid amb polítics afins al règim. Arran de la mort de Franco el 1975 i l'inici de la transició, la Diputació va fer alguns gestos d'obertura. Per exemple, va destinar 1 milió de pessetes a promocionar l'ensenyament de la llengua catalana a les escoles. La transformació total va començar el 1980, amb les noves competències atorgades per l'Estatut d'Autonomia de 1979. El nou Estatut de 2006 preveia la substitució de l'organització provincial per un sistema de vegueries, però no ha entrat mai en vigor. Abans de ser el Palau de la Diputació, aquest edifici va ser un convent dels Carmelites Calçats. Els arcs del pati delaten el seu passat conventual. Com recorda aquesta placa, l'escriptor i historiador Carles Rahola va ser funcionari de la Diputació. De fet, els franquistes el van detenir al despatx que tenia en aquest mateix edifici. Les parets del Palau també recorden el president Agustí Riera Pau, que va ser al front de la Diputació durant els anys de la Mancomunitat. Va ser assassinat pels anarquistes l'agost de 1936 per ser militant de la Lliga. Riera i Rahola simbolitzen la violència de la Guerra Civil i la dictadura. No és l'únic record a la història gironina que es pot trobar al Palau. El Saló de Plens està presidit pel quadre Les heroïnes de Santa Bàrbara. El pintor Ramon Martí Alsina el va voler dedicar a les 200 dones que van lluitar contra els francesos durant els setges de Girona. Al davant del Palau hi ha Can Forn, un edifici construït entre els segles XVI i XVII. De la façana cal destacar-ne l'arc conopial, amb decoració de tipus flamíger. I del seu interior, el pati.
el sostre decorat amb fusta i l'escala per accedir al primer pis. Són elements característics de les vivendes nobles del Renaixement i el Barroc. El tercer edifici de la Diputació rep el visitant amb aquesta estrella de Hollywood. Està dedicada al músic i dibuixant Xavier Cugat, nascut a aquest edifici i que va triomfar als Estats Units, on fou una celebritat. Can Cugat acull diversos serveis de la Diputació, entre ells la sala de premsa batejada amb el nom del periodista Ferran Agulló, un dels inventors del terme Costa Brava. Can Cugat, Can Forn i el Palau no només són edificis, però. El més important és la vocació de servei públic dels professionals que hi treballen, perquè la Diputació de Girona no només presta alguns serveis directes a la ciutadania, sinó, sobretot, empara els ajuntaments i entitats en la millora dels seus equipaments i serveis des de diferents vessants, ja siguin tècniques o econòmiques, a través d'ajuts.